cremava la rosa perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris i ningú no sabia res, però com una consigna circula i secretament demana per tot el poble una rosa de paper. Demana per tot el poble una rosa de paper. Ella tenia una rosa, ai, de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari